Ens trobem al Museu del Louvre, un dels llocs emblemàtics de la ciutat de París, una ciutat que ha vist com fa tan sols un parell de dies s'escollia el nou president de l'Assemblea Parlamentària de la Unió Europea Occidental, el que és l'òrgan de defensa europeu. Es tracta d'un gironí, el socialista Lluís Maria de Puig. De fet, s'ha pogut constatar una important presència dels dirigents socialistes catalans en aquesta assemblea per tal de donar suport a la candidatura de Lluís Maria de Puig. Per exemple, hem vist Narcís Serra, també Raimon Obiols, i una representació també del PSC a les comarques gironines, per exemple, Manel Nadal, Rafael Bruguera o la diputada al Parlament Montse Palma. Tots per tal... Així anunciava Televisió de Girona l'any 96 el que va ser el primer nomenament de Lluís Maria de Puig, o el primer nomenament d'importància en institucions europees, quan es va convertir, a més per unanimitat, president de l'Assemblea de la Unió Europea Occidental. Posteriorment passaria a ser president del Consell d'Europa, de l'Assemblea del Consell d'Europa, i en convertir-se també en el polític català i espanyol de tenir un càrrec de tanta importància en institucions europees. En aquest nomenament, de fet, hi va haver-hi un desplegament de socialistes gironins que van anar a donar-li aquest suport i també expressar aquest orgull que un dels seus, un de la família socialista de Girona, pogués ocupar aquest càrrec de tanta importància. I ho vull recordar avui, que és el Dia d'Europa, i ho vull recordar aquí, en el Mirador Lluís Maria de Puig. Fa ja alguns anys vàrem descobrir aquesta placa i vàrem posar aquest racó al seu nom per traslladar a les noves generacions la importància i la trajectòria de Lluís Maria de Puig, sobretot i especialment en el marc de les polítiques europees. I com us deia, aquest espai físic ens ajuda a recordar la figura de Lluís Maria de Puig, el seu vincle amb la ciutat de Girona, que va ser importantíssim. Ens ajuda també a donar reconeixement a aquesta figura des de Girona cap al món, però s'organitzen també de manera anual, i s'han organitzat, aquesta setmana va ser el dijous precisament, les jornades Lluís Maria de Puig per ajudar a desenvolupar pensament a l'entorn de les institucions europees i de les polítiques europees. Aquest any, que va ser la sessió ajornada de l'any passat per qüestions de la Covid, com bé sabeu, va ser la 8a jornada i precisament el títol era Repensar Europa. Estic segura que ell es mostraria preocupat per algunes derives totalitàries que estem veient en alguns països de l'entorn europeu, i estic segura que hagués participat amb rigor i amb treball, com sempre, d'aquest pensament i d'aquest repensar el projecte europeu. Avui volia posar en valor especialment aquest compromís amb les institucions europees en Lluís Maria de Puig, europeista, però no podia acabar aquest record sense agrair i posar en valor tot allò, tot el llegat que va deixar ampli, rigorós, de valors a la família socialista gironina, a la Federació de Comarques Gironines especialment, i al seu conjunt també a nivell nacional, del Partit Socialista a nivell nacional. Valors vinculats a la socialdemocràcia, valors vinculats al catalanisme, que va intentar sempre exercir i traslladar a les noves generacions. I posar en valor també una faceta potser menys coneguda que l'activitat política, però igualment prolífica i important, com era la d'historiador, que el va portar precisament a París, on començava amb aquest vídeo a ampliar els seus estudis amb Pierre Vilar. Per tot això, el nostre agraïment a Lluís Maria de Puig i el record en un dia tan especial com avui, el Dia d'Europa.